Hola, què tal? Molt bona nit. L'Ajuntament, la SACOT i els sindicats Comissions Obreres i UGT posen en marxa un programa per afavorir la inserció laboral. Es tracta del projecte Terrassa Aposta per l'Ocupació, un programa que podria beneficiar mig miler de persones. Us ho expliquem de seguida, però abans altres titulars importants d'aquest divendres 19 de setembre. El COPEVO i l'Ajuntament posen en marxa la xarxa d'innovació social del Vallès. Vol ser un punt de trobada per donar respostes a les necessitats actuals. La SER dedica la festa sardanista als 150 anys de Creu Roja i a Tito Pauls. Entre dissabte 20 i diumenge 21 s'interpretaran 43 sardanes a la plaça Vella. Canal Terrassa estrena aquest vespre el nou programa La nit dels savis. Jordi Dueso conduirà aquest espai setmanal centrat en la gent gran i per a la gent gran. Jesús Fernández està decidit a deixar la presidència del Terrassa Futbol Club. El màxim dirigent de l'entitat diu que està esgotat. Celestino Jaime podria ocupar el seu lloc, tot i que no es descarta que aquesta temporada pugui vendre el club. I aquest cap de setmana es decideixen els primers títols d'hoquei herba. Agara i Club Deportiu Terrassa buscaran fer-se amb el Campionat de Catalunya masculí, mentre que les noies de Dinanloc volen guanyar demà el tercer títol pel club. Ajudar a trobar feina i oferir formació en sectors emergents. Són dos dels objectius del programa Terrassa Aposta per l'Ocupació, que comença a partir de dilluns. L'Ajuntament, la SACOT i els sindicats han unit forces per moure el mercat laboral i reduir el nombre d'aturats a la ciutat. Terrassa Aposta per l'Ocupació és el nom del programa per afavorir la inserció social i que han creat conjuntament l'Ajuntament, la SACOT i els sindicats Comissions Obreres i UGT, fruit del Pacte Local per l'Ocupació. El programa preveu identificar un miler d'ofertes de treball i se'n podran beneficiar 500 persones, a les quals se'ls farà una diagnosi socioeconòmica, psicològica i laboral. D'aquestes persones, una mica més a la meitat seran tutoritzades i orientades individualment. Un centenar seran formades en sectors emergents de forma transversal o en certificats de professionalitat. El programa contempla la possibilitat que alguns participants acabin treballant per ells mateixos. És un pacte realment exemplar, és un referent, és una enveja també per moltes altres administracions i és un missatge també penso doncs, que hem de donar als governs català i espanyol que realment doncs, prioritzin aquestes qüestions i que sindicats, que patronals i que governs es vagin junts i fagin tot el possible doncs, per generar ocupació i per sortir d'aquesta situació que estem doncs, implicats tan complicada. Es tracta de superar dificultats de manera acompanyada. Es tracta de tenir clar que voler és poder i tots no servim per tot, però voler és poder anar més enllà amb la teva capacitació, que és la que et pot precisament obrir portes. Estem convençuts de que estem en el camí adequat, estem convençuts de que hem agafat una línia adequada. L'Ajuntament, els sindicats, no som creadors d'ocupació, són les empreses creadors d'ocupació, però sí que podem ajudar a situar de forma objectiva condicions que facilitin que hi hagi aquesta ocupació. Això és un treball necessari d'intervenció directa, però també necessitem de que a la resta d'àmbits on n'hi ha més possibilitats i que poden ser complementaris s'han de treballar a la mateixa línia. Nosaltres continuarem modestament aportant tot el que puguem a projectes com el que avui es presenta. El programa s'inicia dilluns que ve i finalitzarà el 30 de juny. En una primera fase s'atendrà primerament aturats de llarga durada majors de 45 anys, però també va dirigit a afectats per expedients de regulació, joves amb o sense formació reglada, exemprenedors que no han reeixit i col·lectius amb risc d'exclusió social. El programa Terrassa Aposta per l'Ocupació té un pressupost de mig milió d'euros. Un 70% va a càrrec de l'Ajuntament i un 30% de l'agent social que desenvolupi cada actuació. I no deixem el tema de l'ocupació laboral perquè els principals reptes socioeconòmics seran abordats per la xarxa d'innovació social del Vallès, que s'ha presentat aquest divendres al Parc Audiovisual de Catalunya. És un projecte del Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica de la Comarca.
El Parc Audiovisual de Catalunya ha acollit aquest divendres la primera sessió informativa per presentar la xarxa d'innovació social del Vallès. Es tracta d'una aposta del Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental i l'Ajuntament de Terrassa per abordar els principals reptes socioeconòmics amb diversos projectes que donin resposta a les necessitats actuals. En la presentació de la jornada, el responsable econòmic municipal ha defensat el paper de l'administració pública per impulsar mesures que donin resposta en l'àmbit de la promoció de l'ocupació i del finançament de persones i empreses. La innovació social se'ns presenta com una oportunitat per donar resposta a tots aquests efectes que la crisi ens està portant i els reptes, com us deia, que la societat vol assolir. I en aquest sentit, en aquest punt de trobada, experimentar noves formes de governança. La sessió ha comptat amb la participació d'experts en innovació i emprenedoria per aportar una visió general del projecte. En la seva intervenció, Xavier Marcet ha destacat que la innovació social ha estat una evolució del concepte de responsabilitat social corporativa. Jo com a empresa estic en una comunitat i també puc aportar aquesta comunitat. I per tant, quan em plantejo els meus resultats, també intento no només resoldre el meu equilibri, sinó puc també intentar resoldre determinats reptes socials. La xarxa d'innovació social del Vallès vol ser un punt de trobada de persones, empreses i entitats que apostin per consolidar nous models a partir del compromís, les noves formes de comunicació i la cooperació. A la Nova Gescava s'ha viscut aquest dijous un debat obert a la ciutadania sobre el model d'estat i el dret a decidir. Els sindicats, partit d'esquerres i entitats ciutadanes que han participat coincideixen que és un moment històric el de poder decidir sobre el futur de Catalunya i que això ha d'anar lligat a un canvi del model social i econòmic. La Nova Gescava ha acollit aquest dijous a la tarda vespre un debat sota el títol Decidim decidir-ho tot. Els sindicats, Comissions Obreres i l'UGT l'han organitzat i els 7 convidats han parlat sobre el dret a decidir i el 9N, però també de com millorar la democràcia i de com recuperar drets socials i laborals. La potència que té ser d'aquests moments protagonistes de fer néixer un nou país, això és imbatible. Fixeu-vos que el debat no és d'identitats. El debat és de sobirania. Com a la llei de la pàtria, si exclou a una part dels seus fills. Això coincidirà el conjunt de les classes populars, encara que pensem en matisos diferents. Independentment de què surti el 9N, independentment del que surti, tothom vol avançar. Tothom vol tirar endavant amb els drets socials. Tothom ha d'implicar-se, doncs, a fer a totes aquelles coses que convingui perquè aquests drets els puguem obtenir. Aquelles idees de que amb la independència ho aconseguirem tot o amb la independència se solucionaran tots els problemes que tenim plantejat, em sembla que això són debats que per sort, doncs, estan quedant bastant superats. El que és evident és que tenim l'oportunitat per fer les coses millors de com ho hem fet fins ara. Insisteixo en que construir un estat propi i independent no porta com a conseqüència necessària el fet de que construïm un país més just. Si concedim que hi ha moltíssima gent que, com les classes populars i treballadors de Catalunya, aspira a construir un país més just, més democràtic, a la resta de l'Estat, per què hem de pretendre fer aquesta construcció nosaltres sols? Bona part també dels que estan provocant aquestes polítiques neoliberals i austericides ara mateix estan en el govern de Catalunya. I per tant, guanyar el dret a decidir, guanyar la sobirania sí, guanyar, construir una alternativa d'esquerres per derrotar també aquest govern, per guanyar el Partit Popular a Madrid, per derrotar les polítiques neoliberals a Europa també. Jo crec que aquesta és l'aliança que hauríem de fer tots aquells que ens reclamem de l'esquerra i tots aquells que ens reclamem defensors dels interessos de les classes populars. Que el dret a l'autodeterminació és un dret que ha d'existir i que forma part de la ideologia de l'esquerra, com un factor per intentar millorar les condicions dels treballadors, com un instrument dels treballadors. I això sembla que hagi desaparegut d'aquest país. I no té res a veure amb el nacionalisme, perquè el nacionalisme sempre ha sigut un factor que ha utilitzat la dreta de qualsevol país per distorsionar i per intentar aconseguir uns objectius propis d'una oligarquia determinada. Dret a decidir-ho tot, debat nacional, debat social, en paral·lel, perquè si no ens equivocarem.
perquè si fem només un debat i supeditem les respostes als problemes socials a solucionar un debat, no hi arribarem, perquè perdrem gent pel camí, perquè la gent no se'n fia. L'acte ha inclòs un torn de preguntes obert a la participació dels assistents i els convidats han pogut respondre també les qüestions que la ciutadania ha fet arribar a través del correu electrònic o del perfil de Twitter. Continuem parlant del procés sobiranista de Catalunya perquè el Centre Cultural de Terrassa ha acollit aquest dijous a la tarda l'estrena del documental Història d'un futur. El documental recull les impressions de diverses persones d'edat avançada i de diversos orígens sobre el procés independentista a Catalunya. Tots ells expliquen les seves experiències a la guerra, la postguerra i la transició, alhora que es posicionen respecte al procés nacional català d'aquest 2014. Un dels personatges que apareix a la Història d'un futur és Maria Dolors Duó Castella, la Suri, que va deixar la seva opinió abans de morir. És per aquest motiu que el documental s'ha estrenat de forma oficial a Terrassa. El projecte ha estat produït, editat i muntat per Marc Clarió i ha estat possible gràcies a les aportacions econòmiques de petits mecenatges. Història d'un futur també es podrà veure a d'altres llocs de Catalunya després de la seva estrena a Terrassa. Aquest matí, la plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa ha aturat un desnonament a la carretera de Rubí número 135. Gràcies a la pressió exercida pels membres de l'entitat que s'han desplaçat fins allà, l'execució hipotecària s'ha aturat. L'afectat es diu Sergi i viu en un pis amb les seves dues filles, una de les quals és menor d'edat. Fins a 9 testimonis han contradit la versió policial per la mort del jove Jonathan Carrillo, ara fa 5 anys, en el judici que s'està fent aquesta setmana a l'Audiència Provincial de Barcelona. Dos d'aquests testimonis, mare i filla, són dues veïnes del barri de Bonaire, les quals han manifestat davant del jutge que Carrillo es va caure a terra per la bufetada d'un dels policies. Recordem que el principal acusat va negar dilluns haver-li pegat, mentre que els quatre policies de la patrulla remarcaven que la víctima va caure sola i es va fer un cop al cap amb la vorera. D'altra banda, els quatre sanitaris de les ambulàncies també van negar que els agents els informessin que Jonathan Carrillo hagués patit un cop al cap. També els metges que el van atendre a Mutua de Terrassa han declarat que si no li van fer les proves al servei d'urgències és perquè només se'ls va dir que el pacient patia una intoxicació etílica. Continua augmentant el nombre de persones contagiades pel brot de legionel·losi de Sabadell. En les darreres 24 hores s'han notificat dos pacients més, amb la qual cosa són 30 el total de persones afectades fins al moment. 19 estan ingressats a planta, 7 d'elles han estat donades d'alta i 4 han mort. L'Agència de Salut Pública de Catalunya continua amb la investigació i no descarta que puguin aparèixer més afectats en els propers dies, ja que el període d'incubació d'aquesta malaltia és de 10 dies. Els dos casos nous corresponen a una pacient que no ha requerit ingrés hospitalari i a un malalt de 85 anys que ha estat ingressat. Aquests darrers dos casos notificats han iniciat la sintomatologia els dies 11 i 15 de setembre. Avui Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa han demanat explicacions urgents al govern pel que considera el brot més greu de legionel·losi a Catalunya. El Partit Popular, per la seva banda, ha reclamat la compareixença al Parlament del conseller de Salut, Boi Ruiz. Continuem parlant de temes de salut. El proper 21 de setembre se celebra arreu del món el Dia Mundial de l'Alzheimer. Per commemorar-ho, l'Associació Amics de la Neurologia, l'AVAN, ha muntat una taula informativa per oferir informació a totes aquelles persones que estiguin interessades. L'Alzheimer és un tipus de demència que afecta 112.000 persones a tot Catalunya. L'origen i les causes són encara desconegudes. Es diagnostica tard i és impossible de preveure. Un 80% dels afectats viu al seu domicili amb algun familiar que en fa de cuidador. És en aquest àmbit on esdevé especialment important la tasca d'associacions com l'AVAN, donant suport a les persones afectades per les malalties neurològiques i també a les seves famílies. La llibreria Sinúcia del carrer Montserrat de Terrassa ha estat l'escenari aquest dijous a la tarda de la presentació del llibre A les 8 al Raval, amb la participació dels seus realitzadors. La presentació del llibre ha estat acompanyada per la projecció del documentat sota el mateix nom. A les 8 al Raval és un diàleg sobre allò que s'ha obert
amb el moviment del 15M, segons els seus autors. Així, en el llibre apareixen les places i els anomenats col·lectius com el no els representen, són persones o no són mercaderia en mans de polítics i banquers, entre d'altres. Aquesta activitat ha servit per encetar l'agenda de la llibreria Sinúcia, que durant el curs, a banda de presentacions de llibres, oferirà xerrades, projeccions, sessions formatives i club de lectura, entre d'altres. La SER dedica la seva festa sardanista als 150 anys de Creu Roja i a Tito Pauls. El president de Creu Roja de Terrassa, Marià Gallego, ha donat el tret de sortida a la Diada aquest dijous amb la lectura del pregó. Entre aquest dissabte i diumenge s'interpretaran 43 sardanes a la plaça Vella. L'agrupació sardanista de Terrassa, la SER, dedica la 31a Diada Sardanista i 42è Aplec de Terrassa a reconèixer la tasca de Creu Roja, coincidint amb els 150 anys de l'entitat internacional. Precisament, el president de Creu Roja de Terrassa, Marià Gallego, ha donat el tret de sortida a la Diada amb la lectura del pregó. L'altre gran protagonista del cap de setmana serà Tito Pauls, qui va ser vicepresident de la SER i president del Mercat de la Independència, mort al març. L'agrupació li vol agrair la dedicació al món sardanístic amb la ballada, dissabte a la tarda, de la sardana El Tito del Mercat, creada pel desaparegut Tomàs Gil Membrado, a qui també es vol retre homenatge. Tito Pauls va ser un dels puntals importants en els últims 15 anys. Què vol dir amb això? Vol dir que va ser una persona que hi va posar moltíssimes hores amb el que ell considerava primordial, fonamental. Ell, per ell, el més important era ensenyar, el més important era compartir. El més important no era si ballaves més bé o més malament, però ell, quan sonava el flabiol, era el primer que sortia al centre de la plaça. La Cobla Ciutat de Terrassa, la Principal de Terrassa, la Sant Jordi de Barcelona i la Mil·lenària de Perpinyà interpretaran un total de 43 sardanes entre el dissabte 20 i el diumenge 21 de setembre a la plaça Vella. La gran quantitat de peces farà que enguany siguin interpretades amb reducció de tirades. Diumenge a la tarda no hi faltarà el tradicional concurs de colles improvisades, a més del ball de la sardana Voluntariat, en homenatge a la Creu Roja. L'acte de dijous a la Casa Alegre de Sagrera ha servit també per presentar el càntir d'enguany, que s'ha elaborat a Breda. Canal Terrassa estrena aquest vespre un nou programa. El seu títol és La nit dels savis. Jordi Dueso conduirà cada divendres un espai de debat, divulgació i participació de 50 minuts de durada, centrat en la gent gran i per a la gent gran. Canal Terrassa estrena aquest vespre el nou programa La nit dels savis. Cada divendres, a partir de les 9, Jordi Dueso conduirà a la televisió local un espai de debat, divulgació i participació centrat en la gent gran i per la gent gran. Durant 50 minuts, diversos convidats aportaran la seva opinió i experiència sobre un tema concret relacionat amb el col·lectiu. Aquest primer programa tractarà sobre l'envelliment actiu. Analitzarà els canvis demogràfics experimentats en els darrers anys, l'augment de l'esperança de vida i la disminució de la natalitat. Per parlar-ne, els convidats seran avui Belén Montes, Lourdes Forn, Toni Navarro i Anna Coromines. A més, la nit dels savis comptarà cada setmana amb la participació del públic, entre 8 i 12 persones que podran intervenir al llarg del programa. Canal Terrassa emetrà un total de 13 programes durant aquesta temporada. Bona nit. Jesús Fernández, president del Terrassa, ha estat decidit a deixar-ho. Diu que el futbol li està passant factura i que els nous reptes professionals que vol afrontar són incompatibles amb la direcció de l'entitat. En una entrevista exclusiva a Canal Terrassa Vallès, Jesús Fernández ha parlat dels diferents temes que envolten la situació que viu el club. Celestino Jaime, vicepresident esportiu del Terrassa Futbol Club, es podria convertir en els propers dies en el nou president de l'entitat. Així ho ha manifestat Jesús Fernández, l'actual dirigent i màxim accionista, en una entrevista concedida a Canal Terrassa Vallès. Jesús Fernández diu que està cansat i que vol passar a un segon pla de forma immediata. Va ser immediat. Jo necessito motivació. La situació que tengo ahora mismo familiar, necessito motivació i me metí en un projecte que me están seduciendo i que, lógicamente, todo no es el fútbol. Entonces, yo creo que mi etapa en el fútbol no es que haya acabado, pasa a un segundo plano. La persona más idónea es Celestino Jaime, que es una persona de fútbol y no creo que haya ningún problema que se quiera sentar como máximo cabeza visible. Tot i això, no descarta vendre el club aquesta mateixa temporada. Diu que té tres propostes sobre la taula, una de la ciutat i dues de fora,
de gent que li agrada el futbol i que li ofereixen plenes garanties. Les està estudiant seriosament, però això no implica que el club visqui una crisi institucional. Que lógicamente estoy más agotado que hace dos temporadas atrás, pues claro que sí. Que quiero iniciar retos nuevos que me están seduciendo y que quiero estar más ocupado, pues claro que sí. Que me estoy replanteando ahora la venta del club cuando antes no me la había replanteado y cada vez, pues claro que sí. Que estamos atendiendo a las propuestas y se van a atender todas las que vengan, pues claro que sí. Pero crisis institucional no, que me gustaría estar dentro del proyecto si se llegara al cabo con alguna de estas propuestas que llegara a buen fin, también me gustaría estar. ¿Qué no podría ser? Pues lo lamentaría mucho y no podría ser. Seguiría siendo socio del Terrassa como he sido siempre. En els últims dies, però, ha sorgit un altre problema, el futbol base. El Terrassa té un conveni d'afiliació amb tota l'àrea formativa, però no forma part de la Societat Anònima Esportiva. La màxima responsable és Purificación Fernández, la seva exdona. Els temes personals, doncs, han entrat en conflicte i tot sembla indicar que el futbol base s'independitzarà del club, perdent així el Terrassa la seva principal font d'ingressos. Jesús avisa que el conveni no es trencarà i es defensa quan se l'acusa d'irregularitats a l'hora d'apropiar-se del futbol base. Ese convenio va a continuar, o sea, está claro. No sé en qué se basa en lo de la palabra irregular, ¿eh? Yo quiero que me lo expliquen. Pero sí que es bien cierto que se hizo un acuerdo de junta, hubo un cambio y lo que no está ahora mismo es registrado, porque en el Consejo Catalán del Sport y la Federación Catalana de Fútbol, tú presentas hoy un escrito, un cambio de junta, y te lo registras mejor dentro de 7 meses o dentro de 8 meses, pero que no pasa nada. Yo no tengo preocupación ninguna de que Purificación Fernández siga siendo presidenta, que no hay ningún problema, que tiene un trabajo muy duro, porque aquí gestionan mucho. El president del Terrassa també ha volgut deixar clar que no hi ha endarreriments en les mensualitats de la plantilla i que s'ha fixat el dia 25 de cada mes com el dia de pagament. Doncs, paral·lelament a la situació que viu l'entitat, esportivament parlant, tampoc li van millor les coses al primer equip. Penúltim en la classificació, només 2 punts en 5 jornades. Com és habitual en aquests casos, el punt de mira està a la banqueta. Jesús Fernández ha assenyalat que confia en l'entrenador, però que manen els resultats. L'aturada de la Lliga pels compromisos de la selecció catalana amateur a la Copa de les Regions UEFA ha donat una petita treva per capgirar la situació. El Terrassa no juga fins al 5 d'octubre a l'Olímpic davant del Sant Feliueng. Del que passi en aquest partit o en els 2 següents serà clau per la continuïtat de David Pirri a la banqueta. Bueno, se pone en peligro. Yo confío en el entrenador porque, ya te digo, lo mismo que este año nombré secretario técnico y cogió y con todas las consecuencias, se ha hecho un esfuerzo muy importante para renovar a 14-15 de la temporada pasada, que ya es lo mismo que hicieron el playoff, pero luego al final es la voz más débil, el entrenador. Si no se gana el próximo partido, no se gana los 2 próximos partidos, pues a lo mejor se tendrá que tomar una decisión. A nuestro pesar, a lo mejor. Pero que no te garantiza nada que el que otro entrenador que venga pueda sacar esto más, o sea, con mejores resultados. Els primers títols de la temporada d'hoquei herba passen pel Pla del Bonaire i pel Júnior de Sant Cugat. Aquest cap de setmana es disputen les finals del Campionat de Catalunya. Demà ho farà l'equip femení de la Gara, que s'enfronta al Polo, mentre que en categoria masculina, a Gara i Club Deportiu Terrassa busquen accedir a la final de diumenge per fer-se amb el títol. Aquest cap de setmana se sabran els guanyadors del Campionat de Catalunya d'hoquei herba, tant en la categoria masculina com en la femenina. Dissabte, a 16:45 PM, es disputen les semifinals entre Club Deportiu Terrassa i Real Club de Polo, a les Pedritxes, i entre Club Agar i Futbol Club Barcelona, al Pla del Bonaire. Els vencedors d'aquestes eliminatòries es veuran les cares diumenge, a 12:45 PM, a les instal·lacions de la Gara. A priori, els ratllats, vigents campions de la competició, i el Polo surten com a favorits. A 11:15 PM hi haurà el partit per la medalla de bronze. El palmarès d'aquest campionat l'encapçala el conjunt barceloní amb 30 títols. Club Deportiu Terrassa i Agara en tenen 20. Aquest dissabte, però, ja se sabrà qui és el guanyador d'aquesta competició en la categoria femenina. Club Agara i Polo van accedir a la final després de derrotar el vigent campió, el Júnior, i l'Atlètic en semifinals. El partit, que decidirà el títol, tindrà lloc a 12:45 PM a les instal·lacions del Júnior. Abans es jugarà l'enfrontament pel 3er i 4er lloc entre les anfitriones i l'equip de Can Sales. El palmarès femení de la màxima competició de l'hoquei català l'encapçala el Club Deportiu Terrassa amb 25 títols, seguit del Polo amb 20. La Gara en té 2, els aconseguits consecutivament les temporades 2010-2011 i 2011-2012. Ara l'equip del Pla del Bonaire vol sumar el 3er. Aquest cap de setmana arrenca l'esport de la Cistella. Després del descens de la temporada passada, Sant Pere, Esfèric i Club Natació Terrassa es tornaran a veure les cares a la Primera Catalana.
Tal com va succeir fa dues temporades, Sant Pere Solmania, Esfèric i Club Natació Terrassa es tornaran a trobar a la Primera Catalana, al no poder mantenir la categoria a la Copa Catalunya. Els tres equips agarencs, enquadrats al grup 3, debuten aquest cap de setmana. L'únic que ho farà a casa és el Club Natació Terrassa contra el Nou Badia. El conjunt estarà dirigit aquesta temporada per Cesc Ayora, procedent del Corbera. La plantilla presenta 6 cares noves. El base escorta, Àlex Fàbregas, del Sant Cugat, l'alè Adrià Retrés, del Cornellà, l'alè pivot Gerard Berengueres, del Sant Fruitós, el pivot Àlex Solà, de la Unió Manresana, i el també pivot argentí Darío Toledo, que militava al Burgos de la Lliga EVA. L'ala pivot Juan Monterrubio, del sènior B del club, s'incorpora definitivament a la primera plantilla. El Sant Pere, per la seva banda, debutarà dissabte a la pista de la Salle Horta. L'equip de Xavi Camacho és pràcticament nou perquè s'han produït 9 incorporacions. Els bases Jordi Pigem, del grup Barna, i Jordi Sancho, del Badajoz d'EVA. Els alers Albert Vidal, del Sabadell d'EVA, i Arnau Sanauja, del júnior del Sabadell, els ala pivots Edu Brunet, del Sabadell d'EVA, Albert Juanico, del Club Natació Terrassa, i Víctor Roche, del Regina Carmeli, i també el pivot Edu Feliu, del Sant Jordi. També puja el primer equip Carles Grau, del Sub-21. L'Esfèric juga dissabte, però a Calafell. L'equip es renova respecte al de la temporada passada. José Luis Aranda substitueix Manel Blanco a la banqueta. De moment, els de la Sagrada Família compten amb 9 jugadors. Les incorporacions són el base Xavi Reche, del Sant Quirze, l'alè Javi Sánchez, del Sant Pere, i els pivots Kevin Terese, també del Sant Pere, i Toni Aguilar, del Sant Cugat B. En aquests primers partits, jugadors del sènior B i del sub-21 completaran la convocatòria. Copa Catalunya Femenina, la màxima competició del bàsquet català que tindrà un any més la Joventut Esportiva Terrassa com a únic representant de la ciutat. Les agarenques debutaran a Can Jofresa aquest diumenge a 6:15 de la tarda davant del Barça Sant Feliuenc. La JET presenta força novetats. Jordi Segura, entrenador la temporada passada del sènior B de l'entitat, substitueix Pere Sancerni. A la plantilla les novetats són Sílvia Diau, procedent de l'Uni Girona B, i dues jugadores que pugen del segon equip, Cèlia Andúquez i Elena Díaz. Com en les darreres temporades, la Copa Catalunya està dividida en dos grups de 10 equips. La JET es troba en el primer i buscarà quedar entre les 5 primeres de la primera fase per tal d'assegurar-se la permanència de forma matemàtica. Doncs, Laura, imatges de bàsquet i fer-te només un apunt referent al waterpolo. Parlàvem l'altre dia de l'eliminació de l'equip femení del Club Natació Terrassa a la Copa Catalunya. Doncs també el masculí va perdre ahir per 9-8 amb el Barceloneta, tot i anar per davant el marcador durant gran part del partit, però no ha pogut ser, en la qual cosa haurem d'esperar a la Lliga a veure com va. Llàstima. Gràcies, Joan. Vinga, bon cap de setmana. Adéu. L'Alta de Terrassa acull fins diumenge, 5 d'octubre, l'exposició Ritmes d'Inspiració per a la Trobada, que plega una trentena d'obres semiestractes de l'artista terrassenca Núria Serra. L'origen de la mostra és la generositat desinteressada de Serra. La pintora ha cedit les seves creacions a la Trobada, al restaurant del Temps, ideat i gestionat per la xarxa local d'entitats inclusives ALEI. Cada cèntim que s'obtingui de la seva venda es destinarà a la sostenibilitat financera de la Trobada. Als quadres exposats, l'autora utilitza el que es coneix com a tècnica mixta sobre tela o fusta i combina tonalitats clares. Amb imatges d'aquesta exposició de Núria Serra al Centre Cultural, acompanyades per la veu de Sílvia Pérez Cruz i la cançó Tonada de Lluna Llena, acomiadem l'informatiu. Gràcies per la seva atenció. Tornem dilluns i ja saben que tenen més informació al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Fins dilluns, que vagi molt bé. Y así es como se enamora. Y así
noches, cómo se enamora tu corazón.